A segona catalana, aquest va ser el gol del triomf de l'Amposta sobre el Móra la Nova, però també el de la polèmica. Tot va passar en els darrers minuts. Al 85 els moranovencs havien demanat un canvi i quan l'àrbitre l'autoritzava es van trobar amb què va deixar reemprendre el joc i amb ell el gol. Encara amb la indignació, els visitants van poder empatar després d'un xut de falta, però la pilota va anar al pal i es va passejar per la línia de gol. També amb el mateix resultat guanyava 1-0 el Tortosa davant el Gandesa i continua a la part alta de la taula. La igualtat va ser la nota predominant amb poques accions de perill fins que Jordi Duran va marcar les acaballes del partit per donar els 3 punts als del Baix Ebre. D'altra banda, l'Ampolla va guanyar el camp de la Pobla de Mafumet per 2-3, mentre l'Ulldecona va perdre amb el mateix marcador davant la Pastoreta. La Sènia va guanyar el Canonja i el Camarles va patir la golejada perdent per 5-0 davant el Vilaseca. Lidera la taula al Baix amb 31 punts, seguit de prop per l'Ampolla amb 29. La Sènia i el Tortosa segueixen entre els 5 primers, mentre l'Ulldecona i l'Amposta continuen a la part baixa. Els ampostins estan a 2 punts de les posicions perilloses.